El passat divendres, dia 1 d'abril, van començar les festes del Remei 2016. La sala municipal va acollir la nit jove d'enguany amb els grups Combos de l'Aula de Música, els Calabranda, Atupa i Pirats Sound Systema. Dissabte les activitats van començar de bon matí amb una sèrie d'activitats pels més menuts, entre les quals hi havia inflables, un circuit de karts i jocs diversos. A la tarda es va fer una de les novetats d'enguany, el Birrarium. Es tractava d'un concurs en el qual els participants havien d'apilar caixes de cervesa, amb ells a sobre. Continuant amb la línia de la Festa Major de Sant Martí de l'any passat, hem volgut potenciar moltíssim tot el que és activitats per joves, perquè creiem que ells són el futur i són els que més endavant continuaran amb les tradicions del nostre poble. Per últim, dissabte a la nit, l'Orquestra per Fills va oferir un ball a la sala municipal on tothom va poder gaudir d'una selecció dels temes ballables de sempre.